que es passat dilluns, membres de la candidatura del PSP de Vinaròs van estar presents en la reunió que van mantenir els socialistes de la província de Castelló amb el director general de transports, el senyor Pablo Cotino, per a fer-li trasllat del nostre malestar davant les intencions que porta la Conselleria d'Infraestructures d'eliminar i retallar algunes línies d'autobusos a la província de Castelló. Per part dels socialistes de Vinaròs em van acompanyar Maria Cano i Marc Alvella per fer-li trasllat al senyor Cotino del nostre total rebuig cap a les intencions que porta la seva conselleria de retallar l'autobús que surt diàriament cap a Castelló a les 6 i mitja del matí i de la reducció en la freqüència en, en més d'un 50% de la línia que va vinaros Vinaròs cap a Sant Mateu. Eh, les conclusions que podem treure d'aquesta reunió eh, realment són ben poques, ja que el senyor Cotino de seguida es va excusar en que només porta un mes i mig en el càrrec, però ens tornem de València amb el compromís d'aquest senyor de que començarà una sèrie de reunions per a veure si entre tots els que van presentar al·legacions als seus plans d'intentar que les retallades ens, afecten el més mínim possible o almenys que afecten a, a tot el nord de la província de Castelló que sempre són els que sortim més perjudicats en tot el que intenta fer conselleria. Moltes gràcies i bon dia.